dins de la programació de l'any Valerià Pujol, dijous 6 d'octubre es van celebrar diferents activitats a la Biblioteca Jaume Peric, englobades en el títol Valerià Pujol, en la literatura contemporània catalana. Només entrar-hi ja es poden veure exposats quadres i gravats de diferents artistes dedicats a la figura de Valerià Pujol. L'acte de dijous es va iniciar amb una conversa amb el poeta, escriptor i crític literari David Castillo i amb el crític literari i assagista Àlex Broch. Tots dos van coincidir en definir Valerià Pujol com un dels escriptors més significatius i innovadors de l'anomenada generació dels 70. Bé, ara commemorem els 70 anys del naixement del Valerià Pujol, també els 30 de la seva mort. Només tenia 40 anys, però va ser un escriptor fonamental dintre del panorama de la renovació de la literatura catalana, a part un gran amic i company. Àlex Broch va posar de relleu la faceta novel·lista d'en Valeri, destacant-ne especialment Interruptus, amb què va guanyar el Premi Documenta l'any 1981. I en aquest Interruptus, publicat l'any 81, Premi Documenta, ell practica aquesta crisi o aquesta visió crítica del moment històric que aquesta generació està vivint i ho fa amb una narrativa que no és tradicional, sinó que és innovadora. La biblioteca va acollir també en aquesta vetllada la presentació del darrer conte infantil editat per l'Ajuntament de Premià de Dalt. El conte du per títol Valeri, Valerià Pujol, la revolta de la paraula. L'autor del text és l'Albert Calls, mentre que les il·lustracions són creació de Roger Vallabrera. Crec que s'ha tancat un cercle, del qual estic molt content, haver pogut acabar d'escriure aquest petit conte, que també és una mica un intent de biografia senzilla de totes les activitats que hi feia. No ha sigut un plaer, bàsicament perquè al cap i a la fi doncs, tens darrere l'Albert, que ha fet un text magnífic, que ha sintetitzat molt bé la vida i l'obra del Valerià, i després que el Rafael i l'Adriana, clar, m'han fet molt fàcil, facilitant-me informació, fotografies, qualsevol cosa que m'ubiqués amb el personatge. En el decurs de l'acte cultural, les persones assistents van rebre la guia de recursos de la Biblioteca Jaume Peric i Escala, dedicada a Valerià Pujol, amb la seva biografia i un recull d'obres de diferents autors sobre la figura i obra del poeta i escriptor de Premià de Dalt.